Una cosa tan bonica com renunciaria a tu. Si guardes tot això, per què no ho deixes sortir? Només la vaig poder sentir un parell de vegades perquè trenca el meu cor. No vull que això sigui un final, de cap manera, per a tots dos. Encara que sigui a les fosques, vull veure't i abraçar-te, no dir res i mirar-te en silenci i sospirar-te. Enyoro aquest temps en què podia escoltar-te, en els que eres meu d'alguna manera encara que això no fos prou. Què vaig fer? Què vam fer? Era necessària tanta crueltat? Suposo que no estàvem preparats per a tanta serietat. La meva ànima vol veure't i se'n va quan pot, a buscar-te entre la gent, entre les estrelles, trobar-te. Per una banda és passiu, saber que amb tu sempre estic. D'altra banda, és horrible perquè hi ha molt de dolor. No vull acomiadar-me ni que tu t'allunyis així. Em fa por no sentir-te i un gran forat s'abalança sobre mi. T'estimo, potser es trenca en algun moment. De moment, ets el més important que tinc entre els meus dits. Crits d'angoixa al meu ventre trenquen el meu ésser. És massa temps sense tenir-te. L'angoixa m'engoleix i no aplaca la meva set.